Com que què fa eixa gent? Que li diuen que tenen que tirar-li la casa i on el col·loquen. Alguna cosa per ahí? Això no és problema seu. Que això no és problema d'ells. L'important és poder quedar-se en el terreno i avant. Claro que se té que quedar en el terreno, però no que li peguen una patada i el tiren. I ja no és això, són totes les cases aquelles que se podrien restaurar simplement i ja està. A restaurar i s'acabó. Però derribar per tirar a la gent, no. Es que así, quien más tiene más vale, diuen. I això no canviarà mai. Que tu has viscut allí molts anys. Però he viscut poc de temps. No, la Malvarrosa també has viscut. La Malvarrosa he viscut més temps. Què passa?